Sento amb arrogància el desig més incert. He vist la unió del blau, del cel i el del mar, el final, l'inici, l'origen, l'etern, l'atzur. Al mirall de la cambra nupcial dels Arnolfini m'hi veig. Els menjadors de patates s'hi veuen al mirall de la Venus de Velázquez, els ulls embogits ortodix. Les orenetes volen baix en un cel ple de núvols. Es preparen i s'apleguen en els fils elèctrics per marxar. El cicle es transforma i continua. Un munt de copes brutes i tasses de cafè desapareix de sobte de la barra del bar. Més incrèdul i més banal. Groc, cian, magenta... Obre't el rosa, obre't el blau, obre't el blanc i el maragda i el lapislàtzuli i el verd i el roig i el groc i el violeta i el gris. Línies grogues i blanques, blaves, taronges, xamfrans, torretes, bicicletes, paraigües. Tinc por d'haver-ho cremat tot i que ja no quedi res més per dir. Una sola paraula ha trencat el mirall i ja les flors semblen marcides. He vist un final apocalíptic aquós, en l'agonia de milions de peixos, en els mars contaminats, en l'escorça malalta de la terra. Com el color del cel, com el color de la mar. Avui he après que no puc perseguir el sol. Un constructor es mor. Incineren les seves restes que dipositen en una urna d'or i brillants. No cal enganyar-nos ara. Ja no hi ha mur, diuen, però jo el veig. Els murs els hem col·locat on no puguin ofendre i els hem fet transparents, però els veig. Potser escoltàvem Bach amb la claror de les flames i els vidres entelats aquell vespre, seguint la música en silenci, mirant-nos als ulls. Algun cop sentiries la remor dels passos i de segur que et giraries sense mai no veure ningú. I així ara és el sol qui em va al darrere. Ella escapoleix la mirada i s'esforça per recordar una melodia de Tchaikovsky i que el dia que es conegueren, ella li semblava una princesa. Calç, muntanyes de calç, formigonera, un casc, una pala, el mirall trencat d'un cotxet de nen abandonat, en un contenidor, al cos d'un camp. Els dies eren d'estiu i la vida s'obria sense esforç al nostre pas. Però no et pots deixar anar. Els tu es barregen i van canviant al meu voltant. Però si bé qui és qui, enllà, la línia del mar i el cel s'emmirallen. Són les 6. Feixos de bitllets, 2 ratlles de coca, una targeta amb el telèfon d'una puta de l'estànding i la fotocòpia d'una hipoteca estàndard. Els carrers, descalços, cornetes agòniques esguarden l'horitzó trist. Quina sorra de quina platja heu anat a raure destinats perduda generació. Em dius no i sento com el meu món s'ensorra. Així estimaria els peus que mai no pogueren caminar, les crosses creuades sobre el teu ventre, i amb orgull tindria els llavis tallats pel frec del bes impossible.